Les 11:07 ens fa molta il·lusió. Avui estem realment d'estrena, perquè després de la tertúlia ara estrenem una nova secció que es diu, com heu pogut escoltar, Honorables Catalans, i en ella el que farem serà explicar la vida de catalans, alguns molt coneguts, d'altres desconeguts totalment, que han aconseguit fites excepcionals que han marcat la nostra història. I per apropar-vos a aquestes vides, doncs hem fitxat un periodista i escriptor que és un apassionat d'aquest tema, que és el Genís Cinca. Bon dia. Què tal? Bon dia. Molt bé, molt il·lusionat i amb moltes ganes de començar aquesta secció, sobretot perquè jo crec que és necessari reivindicar una certa part de la història dels personatges que l'han viscut, que han fet que el nostre país avancés i de quina manera. No, i el que deia, que alguns són molt coneguts, però al llarg d'aquesta Altres no temporada tant. ens explicaràs vides de persones que potser no ens sonen ni de nom i en canvi han fet grans coses per la història del país. Sí. N'hi ha uns quants que són molt sorprenents, però, insisteixo, necessaris d'explicar i desbombar. El Genís Cinca va guanyar, no sé si us recordareu, oients, el Premi Josep Pla d'aquest any amb la seva novel·la Una família exemplar, i avui començarem aquesta secció amb un honorable de categoria. Home, amb el senyor Pompeu Fabra. sí, molt necessari. Però escolta'm, prepareu-vos, perquè té 1000 coses per explicar-nos al Genís. És que 1000! tu i jo no seríem aquí si no fos pel Pompeu Fabra. I això ho hem de comprendre. Ara els oients poden dir, ara aquests parlaran de Pompeu Fabra, una cosa molt antiga... No, perdó. No, és molt curiosa la vida del Pompeu Fabra i necessari d'explicar-la perquè ara mateix el català segurament s'hauria perdut. Oi que el Pompeu Fabra era un dandi? Ara. Sí o no, que era un dandi? És el secret. Saps on aniria a comprar si fos viu avui Pompeu Fabra? On? Explica-li, Víctor. Estàs aprenent, Kaila, estàs aprenent. Doncs a la Roca Village. A la Roca Village aniria a No, perquè a més era dandi i era català, estalviem, i per això anem a la Roca Village, perquè a part dels preus que tenen ja que són baixos, a més, fins al 14 de setembre podeu renovar el vostre vestuari amb un 15% de descompte addicionals per compres superiors a 150 euros a més de 80 boutiques com Bimba i Lola, Escada, Hugo Boss, The North Face o Tous. Va, deixeu-vos